Bé, i ara ens han de recitar el poema. Hem d'estar molt calladets per escoltar bé aquest poema tan bonic que han de recitar, eh? Doncs una, dues i tres. Els nens i nenes de P5A, recordeu que ens canten les 12 van tocar i aplaudim molt fort ara. Molt bé. I quan digui 3, calladets, eh? Una, dues i 3. Vinga, quan al dit 3, tothom calladet, eh? Una, dues i 3. Ahí va. Ahí va, l'altre. Thank you.
nens de P5 han de cantar l'Àngel i els pastors. Aplaudim molt fort. I recordeu, a la de 3, silenci. 1, 2 i 3. Pastorets de la muntanya, que vivim a gran castell, tots gran castell, no es guardeu, venim a créixer, que és nat el rei de cel. No es guardeu, venim a créixer, que és nat el rei de cel. Que quan inicia, que creixia, toca passar, que vinc a timbar, tra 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 tra, tra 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 tra. I ara hem de recitar el poema. Recordeu, a dir 3, si tothom calla, eh? 1, 2 i 3. Gracias, Luna.